Bé, la, la darrera d'aquestes taules rodones és la que fa referència a innovació i transferència de la societat. Eh? Cosa que, bueno, per intervencions que hi, aquest, de, que hi ha hagut aquest dematí, semblaria que és un dels eh, grans assignatures pendents que, que tenim. No? Llavors, per parlar d'això, comptem amb en Pere Joan Cardona, de l'Institut Germans Tries i Pujol, la Marta Imerich, que és la vicerrectora de Planificació Estratègica i Recerca a la UOC, Carme Verdaguer, directora de la Fundació Bosch i Gimpera, en Patrick Eloi, de l'Institut de Recerca Biomèdica, en Jaume Amat, que és soci, fundador i director de Bioemprem, i, bé, i altres aventures de relació entre indústria i biotecnologia, i l'Alicia Casals, que és el cap de grup de robòtica de l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya. Pues, el Pere Joan comença. Quasi tots tenen presentacions, no sé si vol dir alguna cosa això. Però... Són <laughs> <Som> molt innovadors. <laughs> a veure, eh, moltes gràcies per convidar-me. Jo eh, el tema de la, de la transferència de tecnologia més aviat l'he patit. Eh, vam començar a fer aventures ja fa uns 14 anys i per, és un tema que a mi sempre m'ha interessat pel tema del de, retorn cap a la societat. No? Llavors, quan se'm va plantejar de fer aquesta introducció al tema, eh, sempre vam dir, bueno, busquem països fronterers, jo sempre m'havia fixat en Dinamarca i en Holanda, perquè són països molt similars, tenen un índex de, de, de producció de patents bastant, a veure, superior al nostre, tres vegades més, no, però només tres vegades més, o sigui, tenim un índex que es pot assolir, eh, podem arribar a assolir aquesta, eh, els índexs que tenen aquests països, perquè en realitat el que tenim, que és el que fa falta per fer transferència és transferir alguna cosa i aquesta alguna cosa ja la tenim, això és, això és primordial, o sigui, no pots fer transferència si no, no tens res a transferir. No? Llavors quan se'm va plantejar això vaig intentar mirar models i tal i em va sortir, bueno, em va sortir aquesta cita del Xavier Sala i Martí, no? es poden, podem ser Portugal o, o l'últim dia podem ser Portugal o podem, o podem, ser Suïssa i això ve el cas perquè vaig trobar un article molt interessant en el qual feia una comparativa entre el, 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 sistema de transferència de tecnologia de Portugal i de Suïssa feta per portuguesos. I per què això? Això és un paper que si ho voleu ja us ho penjarem. A veure, aquesta gent va començar a fer una, va fer una, una, una enquesta amb diferents otris de diferents universitats d'Europa i van, van, mirar a veure què trobaven que era important de cara a fer de transferència de tecnologia. No? I aquí el que van veure doncs, era el tema del, de la llicència, dels retorns a, a, partir de llicències, del nombre de llicències, eh, el, la, la, la recerca esponsoritzada per la indústria, nombre d'indústries, eh, eh, de contractes de recerca que es diu, nombre de patents, no? perquè sempre surten les patents, eh, els famosos temes de la patents, o nombre de start-ups. No? I aquí, el, mirant això, es va veure que el que era més important era en realitat aquesta recerca esponsoritzada per la, per la indústria, la vinculació amb la indústria, que de fet ja heu parlat, això no és cap descobriment, no? i després, en segon lloc, el que era molt important, a part d'això, també el tema del número de, de contractes esponsoritzats i el tema de les start-ups. Mirant eh, doncs, els països europeus com estan es van adonar doncs, que en tema de start-ups uh, eh, Suècia Suècia, Holanda, Finlàndia i Suïssa eren els països capdavanters. Després hi el nombre de contractes esponsoritzats per l'empresa Dinamarca era, era el líder, després venia a Espanya, no sé per què, Això, hi ha el tema de la recerca militar, que aquí no sé si, quin, quina importància té, però en tot cas Suïssa tornava a sortir. Després Suïssa liderava el nombre de llicències, no? eh, eh, llicències de, de productes, i de nou Suïssa era la que tenia més retorn a partir de les llicències. Per tant, aquí Suïssa es defineix com a un gran dos grans països a seguir, almenys els portuguesos van entendre en aquell moment i diu, "Home, què passa amb Suïssa, no?" Llavors van buscar a veure, vam fer la comparativa molt interessant de quines polítiques promocionen els suïssos i com ho comparem amb Portugal. Eh? I aquí llavors vaig agafar la cita de Sala Martín, que em va anar molt bé. Podem ser Portugal o podem ser Suïssa. Llavors, quan tu mires de manera global, el primer que, és, que, és, primer que crida l'atenció és el tema de la cooperació amb la indústria, res bé, no? I la cooperació també a, a, nivells de centre d'excel·lència. no? L'altre és l'excel·lència, això també n'hem parlat, no? I l'altra estimulació dels programes de, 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 de tesis, no? de, uh, estimulació de doctorants. No? Això és molt important, o sigui que uh, hi ha una base molt important en fer créixer aquest coneixement i després en vincular-se amb la indústria. És una, una obvietat. En canvi, els portuguesos, per exemple, tenien polítiques de suport al capital risc, no? que penses que en principi això t'ha d'afavorir per les spin-off, però a Portugal no, no ha acabat de funcionar, no? un, un tema obscur que és el tema de la in, organització de la innovació que aquí no queda clar no? de vegades és un terme que s'hi ha dedicat molt però que probablement hi ha una, una mala definició i innovació, serveis d'innovació no? bueno, en tot cas si seguim endavant amb aquesta anàlisi de nou, eh, l'important que mesuren els, els suïssos que donen més rellevància de nou és la universitat. Això aquest dematí ha sortit. La universitat ha de ser doncs, el, el, el centre de, de la, del coneixement i per tant aquí és on li donen més rellevància a ells. El tema d'infraestructures, els instituts de, de, de recerca, els Public Research Organizations, no? research de nou, promoció pura i dura de la recerca. I una altra cosa que també és important, que probablement és el punt més important, és el que dèiem la cooperació PPP, Public-Public Partnership, no? que és el dir ens acostem a la indústria. Després, aquí, eh, els portuguesos, el que es van centrar més era en el tema de reclutar personal amb, eh, doncs, amb eh, ben format a les, a les empreses. Eh, el, de nou, un, un, el tema de serveis i amb innovació, eh, suport, a innovació de, de business eh, uh, eh, uh, virtuals, uh, i de nou surt el punt aquest del capital risc, no? que això és el que han promocionat més els portuguesos. No? I per un altre cantó, eh, uh, els, els, els suïssos el que promociona més és aquesta estimulació de nou formació, no? que és el que en diuen el human development, formació, formació i formació. El que has de fer és formar els teus estudiants amb ciència, amb recerca, perquè a partir d'aquí és on trauràs tot el teu punt de, pont de coneixement. Eh? No és, a, a, aquest matí també hem sentit a, a, les, dues, les dues vessants no, no nosaltres els anem a fitxar gent a fora o nosaltres doncs, hem de promocionar la gent d'aquí els suïssos bàsicament el que fan és promocionar els piagins no? però l'altra cosa és el tema de, la, de suportar doncs, aquest, aquest tema de transferència de tecnologia entre empreses aquest és un, altre, un tema important promocionar la unió entre empreses del mateix país de cara a fer front a, a reptes tecnològics. No? Un altre tema important eh, que crida molt l'atenció és el tema de el focalitzar amb, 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 amb grups de recerca. No? Els suïssos ho tenen bastant clar amb què, què, amb què són forts, nosaltres també ho tenim clar, això ho tenim endreçat, en canvi sembla que els portuguesos no ho tenen bastant clar, és a dir, ho financien tot sense cap mena de focus. Això no té per què ser dolent. A Israel sabem, quan va venir la delegació israelí aquí, li vam demanar, bueno, quina mena de recerca promocionem? No, nosaltres no promocionem cap recerca. Nosaltres deixem que els estudiants i els PhDs vagin fent la seva i nosaltres en tot cas el que fem és promocionar amb diners, amb estructura empresarial perquè facin el salt cap a l'empresa. Però no promocionem cap recerca, no? És interessant. En tot cas els portuguesos no sembla que els hi funcioni massa bé. L'altra cosa important és el tema de la creació de prototips. Què vol dir això? Bueno, una recerca clarament encarada, ja ho veiem. Aquí, a Suïssa, el que tenen, tenen molt clar que hi ha una indústria interessada en els productes de recerca i eh, la universitat i la indústria està clarament lligada. Per tant, es promocionen els prototips. De nou, una altra cosa important és el tema de la, com hem dit, la promoció de la, del personal de recerca, el human development, la evidentment la recerca orientada a la indústria i la comercialització, comercial, comercialització de la innovació, és a dir, ajudar doncs, a que les patents, no fer patents pròpiament, que aquí és també eh, de fet és el que patrocinen els portuguesos, sinó que aquestes patents es puguin comercialitzar, transferir la patent, perquè moltes vegades la recerca, la transferència es diu, no, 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 fem patents, no, no, l'important és col·locar aquestes patents, col·locar el producte, el, el que és més important és tenir aquest retorn directe al mercat, l'income, el, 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 el que és la llicència. De nou, important, recerca bàsica, no oblidem no n'hi ha on raja. Si no tenim res a transferir, no transferirem res. Hem de tenir alguna cosa a transferir. Per tant, és el que promocionen els suïssos, també. No? I aquí, l'altre punt interessant que els portuguesos semblen promocionar és aquesta mena de maneig de la innovació que no se sap ben bé. És una cosa una bastant, bastant etèria. No? Em sembla que ja, ja haig d'anar acabant. El que és important és els fons on van aparar. Aquí és la mare dels ous. Uh, fixeu se a les empreses el que els hi donen és, és el funding, el, les taxes. Dius, tu vols fer recerca en una empresa? No, no, jo no et subvenciono. Ara bé, tens incentius fiscals, incentius fiscals ben muntats. Eh? I l'altra cosa important, de nou, eh, promoció, diners per formar investigadors per, per personal en recerca. El més important del valor afegit és realment el, el cervell humà. Si no inverteixes en capital humà, no tindràs res a transferir. Per tant, aquest, aquest és el punt més important. No? De nou, eh, els, els, els portuguesos que diuen no, nosaltres donarem crèdits tous a empreses perquè facin recerca. bueno, ja es veu que no, no funciona. ja picaresca el que sigui. El training, amb, patents, l'IPR, no? la producció intel·lectual, tampoc, a veure, ajudar a patentar per patentar, si no està orientat a una llicència, no serveix per res. Per tant, si et quedes amb el producte intermig no vas enlloc. No? I final, a veure, ja, ja acabo. Això, això podeu... Això, aquest, aquest és, el, és, el, és el, el resum de tot plegat, no? Ah, uh, fixeu-se, uh, llicència. Excelència, col·laboració indústria i universitat, col·laboració entre indústria i, i, i universitat. Uh, uh, col·laboració amb indústria uh, de nou, uh, la eh, l'estimulació de programes de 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 doctorat, de nou, sub, uh, el suport bàsicament a, a instituts de recerca, universitat. I eh, també el que és important, no? bueno, aquest, un altre punt que és important és que això ja fa molts anys que ho fan, que aquest és l'altra cosa, i és que això és molt maco, però és que si tu aquí no tens indústries que s'acostin a la universitat, és que potser et falta, un, et falta un punt important, és que aquestes indústries encara les has, les has de crear, aquest és l'altre tema. En quin moment està Catalunya? Té prou, de, té prou massa crítica o n'ha de fer més d'indústria perquè això funcioni, diguéssim, no? Però l'altra cosa important a, a nivell de funda de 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 donar diners, no, a part de les universitats i de les dels instituts de recerca, són individualitats. Penseu que el programa Max Planck, això això és d'excel·lència alemana. Al Max Planck es donen diners a una persona. Aquesta persona fa el seu projecte científic i quan aquesta persona es jubila, a jubila tothom. Et donen 3 anys i ventila tots els teus postdocs, predocs que s'espavilin o no col·loques. Jo plego, plego tot. Hi ha una confiança individual. És que, amb genis, no? també ha sortit això, lideratge. Hem de buscar un sistema, no sé qui ho havia dit, buscar un sistema en què es trobin lideratges, promocionar aquests lideratges, i aquest, o sí, sigui, tio és molt bo, pam, i foto els calés amb aquest. Bueno, no només amb aquest, amb uns quants, però busco una persona, un, un responsable, que a mi em sembla que, i si aquest no funciona, doncs fora, es talla, es talla tot i en surt un altre. Això pot ser bo, pot ser dolent. Ja està. Uh, finalment, uh, em sembla que això... Sí, de nou, els diners inequívocament van precisament a això, universitats, instituts de recerca i individualitats. No van a les empreses privades, directament. Les empreses privades, el que se'ls dona uh, eh, és el tema de les, eh, de les, eh, dels els incentius fiscals. Vostè fa i més de, demostri-m'ho, jo li retorno amb, amb impostos. Eh? I, de nou, repetir-me una altra vegada, eh? perquè això és important la recerca, recerca aplicada, recerca de prototips, de proves de concepte, no? proves de concepte perquè això pugui passar cap a... Després ja en parlaran els meus companys com es passa al Vall de la Mort, eh, no? com eh, aquest pas que ningú no vol ni pagar ni l'universitat ni vol pagar l'empresa, no? que és el pas crític de dir, escolta, prot... jo tinc el prototip, però la prova de regulatori, tot això qui ho pagarà? Perquè a mi no m'interessa, perquè un cert risc, i si em quedo un res, bueno, en fi, això és una cosa que, ja, que, que suposo que sortirà. I, bàsicament, de nou, eh, promoció de les persones, eh, inversió en promoció de programes de doctorat, eh, això és el més important. Finalment, doncs, eh, de nou, amb aquest, aquest prototip, eh, potser això és una caricatura, però bueno, jo crec que ens ha de servir, és un, potser és un model holístic, és veritat, eh, en, Xavier, eh, en Xavier Hernández ho ha dit, eh, però bueno, és una, una idea, d'igual, ens podem millorar, podem, podem intentar treure algun tipus de, de coneixement a partir d'aquest exemple. Pues té la paraula la Marta Ay, sí. Sí. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per eh, convidar-me també. El, el, meu, el meu enfoc eh, sobre la innovació anirà més, més cap a, a l'impacte social de la recerca i amb un viatge clar cap a, cap a salut. I una mica amb aquesta idea, no tant de la idea de la innovació del, estricta del manual d'Oslo, que diu que és quan aporta valor econòmic eh, al, al coneixement, o sigui, l, l, aportar valor econòmic al coneixement, sinó amb aquesta idea que ja promou la Comissió Europea, que és quan aporta valor no només al mercat, sinó també als governs i a la societat. I d'alguna manera eh, si volem somiar amb aquesta idea d'innovació, per exemple, aquest donc John Kaukes que s'autodefineix es, que ell mateix com a com a un activista de la de de la innovació, doncs ell mateix deia això, no? De la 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 capacitat que tenen els individus o les empreses o o la, les nacions eh per per crear el seu eh futur desitjat. Fins aquí podríem arribar fins i tot a definir la innovació, no? En qualsevol cas sí que d'alguna manera eh innovació podríem dir eh clarament com a creació de valor. Jo crec que aquesta seria la, la definició més curta i que ens, ens hauríem d'emportar al cap. Per tant, d'alguna manera, com valoraríem aquesta creació de valor a la societat? Doncs una de les maneres retrospectives, clar, seria mesurar l'impacte social d'aquesta recerca. I és veritat que el recompte de publicacions científiques o els múltiples indicadors bibliomètrics ens ajuden a, a mesurar la recerca, però no són suficients per descomptat per mesurar l'impacte. I alguns proxys es comencen a introduir, com per exemple la London School of Economics, que, que està promovent l'Alt Metrics, que, que ve a ser totes les mètriques relacionades amb la, amb la difusió a internet, a quantes vegades s'ha tuitejat, s'han baixat a, eh, els documents, etc., eh, per tenir una relació eh, de, de l'impacte. Per això és, és té a veure, deia Proxy, perquè té a veure amb la difusió, i és veritat que la, la innovació sense difusió és molt difícil o pràcticament inexistent, i de fet ho diu el manual d'Oslo directament, però eh, ens cal un impacte real, per exemple, portant-ho cap al terreny que em sento còmode, no? per exemple, càncers habitats o infarts de miocardi habitats o anys de vida eh, guanyats, per exemple. No? Amb això, d'alguna manera, el que sempre m'agrada dir és que necessitem traçar ponts entre la recerca bàsica i la recerca aplicada perquè un altre de les valls de la mort definides, especialment en la recerca biomèdica, és aquesta de la relació entre la recerca bàsica i la recerca aplicada i apunto aquí una idea de un, un, que ja veieu la cita eh, però que, que ve a dir que un dels, dels principals problemes amb la divisió entre uns científics i els altres, entre els bàsics i els clínics en aquest cas, és que els coneixements adquirits en la recerca bàsica se suposen que són un fi en si mateix i, i no com un mitjà precisament per aconseguir una millor atenció al pacient en el crec que parlava de salut mitjançant el desenvolupament de tractaments innovadors no? amb, amb això eh, el que per tant una de les maneres de promoure en l'àmbit de salut tots aquests ponts entre uns tipus d'investigadors i els altres s'han vingut a anomenar recerca translacional que de fet el, ja s'ha exportat també a altres camps com en, en l'educació i el que, el que senyala entre dos grans blocs de, de recerca. No? Se n'han definit diversos, eh? però diguéssim així per simplificar dos, en, en un primer espai o recerca translacional de tipus 1 hi haurien tots els experts en biologia molecular genètica, per exemple, i altres ciències bàsiques, i on trobem Segurament investigadors clínics segur, vaja, investigadors clínics que treballen en laboratoris molt potents i on el resultat és una nova tecnologia, la que vulgueu, diagnòstica terapèutica preventiva de qualsevol tipus, que pot ser utilitzada a la clínica o bé comercialitzada, amb dues coses, a vegades no cal ni comercialitzar-la, sinó que afargeix valor perquè s'utilitza en clínica. I una segona, que a mi m'agrada dir que és tan important com com la com la primera, que requereix altres tipus de d'expertesa, per exemple, epidemiologia clínica o economia o les anomenades ciències de la implementació, que el que busquen és a millorar l'accés, reorganitzar els serveis sanitaris, a ajudar metges i pacients a prendre decisions informades. I aquí, per exemple, hi ha eines com recordatòries o ajudes a la presa de decisió o enfortiment de la relació metge-pacient. I dic que és tan important una com l'altra perquè és veritat que un descobriment d'un nou medicament apuntaria a uns guanys socials molt importants però a vegades, no sé, citant algun exemple de la literatura també, un medicament major compliment, per exemple, l'administració de l'aspirina en pacients que són elegibles, segurament el que fa és prevenir més accidents cerebrovasculars que no pas el desenvolupament de nous agents antiplacataris. No? Mm. Això en un moment determinat, òbviament a la llarga pot passar però, diferent, però són importants unes les altres i ens calen aquests ponts perquè en realitat una de les, el, el que voldria puntualitzar aquí és que aquest tipus de recerca translacional ens permet enfocar la recerca de manera prospectiva cap a l'impacte social. Abans deia que ens l'hem de mirar retrospectivament per mesurar-la, però si prospectivament ens enfoquem cap a veure quin resultat té i això és necessari quan estem produint recerca aplicada, llavors eh, podem veure que finançar la recerca, de fet universitària o, o de centres, penso que valdria la pena tenir en compte també aquest impacte social en el seu finançament. De fet, alguns exemples hi ha, anglesos, abans es referien a les taules eh, prèvies, per exemple, els National Institute for Health Research, que estan anglesos, només a Anglaterra, se'ls avalua l'impacte social anualment i el seu finançament depèn d'això. Però també eh, hi ha uns exercicis més importants, el Research Excellence Framework, que eren, eren els antigues RISE, Research Assessment Exercises, de, de, de la Gran Bretanya, Uh, un 20%, i 20% provisionalment perquè encara metodològicament encara estan treballant i però de dir cap a un 25%, un 25% del finançament serà relacionat amb, amb l'impacte social. I de fet, a l'exercici del 2014, que avaluava aquests 5 anys, del 8 al 13, ja compta un 20% d'això en, en l'avaluació. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. En primer lloc agrair també als organitzadors, doncs que magin convidat a participar en aquesta taula jo portaré, eh, tal com m'ha demanat el moderador de la taula la visió des dels centres de transferència de coneixement també faré referència a algunes recomanacions d'una publicació que vam, en la qual vam participar de l'ALERO eh, la Lliga eh, Europea d'Universitats Intensives en Recerca i concretament d'un grup de, de treball eh, d'aquesta organització que eh, inicialment es deia de transferència de tecnologia i que ha evolucionat i s'ha eh, diensat ara grup d'empresa de, i innovació. Bé, eh, quines són aquestes? Aniré, vull dir, eh, amb algunes quatre o cinc punts tocaré de missatges. Què, què dèiem en aquest, en aquest document i en aquest estudi? Que és necessari realment per potenciar eh, des de les universitats, ja parlàvem des de les universitats, però que també és extensiu, òbviament, als centres públics de recerca. Cal un recolzament decidit, eh, inequívoc, de la institució al màxim nivell. Això és molt important per a un desenvolupament de la transferència de coneixement. Ha d'estar al, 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 mateix nivell eh, que les altres, nosaltres parlem de tercera missió, de tercera funció, doncs al mateix nivell doncs, que la docència, que la recerca, la transferència. I en aquest sentit doncs, encara ens queda doncs, camí per recórrer. Molt breument explicaré l'evolució que aquestes... Eh, eh uh, unitats o otris o oficines de transferència de tecnologia, de transferència de coneixement han tingut en, en aquests darrers anys. Bàsicament nosaltres parlem de tres etapes una primera etapa que aquest, eren illes uh, aïllades dins de les universitats i del, dintre dels centres públics. Eh? Uh, feien, es toleraven, es tolerava, eh? jo encara recordo, porto un, un cert temps en aquest àmbit, que alguna persona d'una oficina de transferència m'explicava que algun investigador l'anava a veure però que no volia que es veiés massa que entraven a l'oficina de transferència. Eh? Vull dir que encara no estem, par Vull dir, estem parlant, doncs, de, hem, hem avançat molt i hem millorat molt des d'això. A partir del 95, eh, aproximadament, i això, òbviament, les dates canvien d'un lloc a l'altre, però eh, han passat a ser més una peça central eh, a la qual se li ha encomanat doncs, aquesta tercera missió de la universitat, eh, eh, la, la transferència a la societat. I eh, les activitats ja no són illes, eh, i que, sinó que es porten a terme a tota la, la, la institució i també es professionalitzen aquestes, aquestes oficines. Eh, I es tenen en compte també els resultats de transferència per avaluar el rendiment de la institució i el rendiment també individual. Nosaltres podríem considerar que estem en aquesta, en aquesta segona fase i aquesta avaluació també es té en compte tot i que el percentatge doncs sempre és encara baix i podria incrementar-se. I la tercera fase és quan aquesta activitat de transferència es difon i es barreja amb les altres dues, amb la formació i amb la recerca. Realment, eh, i es potencien i es retroalimenten mútuament i incrementa molt eh, l'impacte i, la, i la visibilitat. Bueno, nosaltres podrem, podríem considerar que moltes eh, universitats i centres de recerca ens trobem eh, en la segona fase, en, en, en marxa i en evolució cap a aquesta tercera fase. També dir en relació amb altres comentaris doncs, que es feien aquest matí, eh, hi ha una clara relació entre productivitat científica i resultats de transferència. També ho dèiem a l'inici, el moderador de la taula, si no tenim doncs, eh, resultats que transferir no podem parlar de res. Ara bé, eh, i a més... <clears throat> també es retroalimenten, però no és automàtic. O sigui, és una, és una condició necessària, però no suficient, que hi hagi una bona una productivitat científica alta. L'excel·lència científica per si mateixa no dona lloc a transferència efectiva. Eh? Cal que realment aquesta funció transferència que estem comentant estigui ben desenvolupada. Llavors, quines, quins són els paràmetres? Què cal doncs, perquè realment aquest model de transferència funcioni? Cal que la funció, que l'oficina, que la unitat de transferència de coneixement i innovació tingui una certa autonomia i flexibilitat, que estigui, òbviament, alineada amb l'estratègia de la institució. Ja hem dit al principi que hi havia d'haver un recolzament al màxim nivell, que l'estratègia d'innovació ha de formar part de l'estratègia de la institució. Però la relació amb les empreses doncs requereix a vegades treballar amb una lògica, amb uns valors, amb una manera de fer diferent al del món acadèmic i aquestes unitats doncs han de poder conciliar aquestes diferències. Uh, I això doncs, requereix doncs, que puguin actuar doncs, amb una certa autonomia i amb una certa flexibilitat, tant pel que fa a les seves activitats pròpies de transferència com fins i tot a les activitats de back office, eh? d'administratives, de, de gestió de personal, etc. Tot s'ha de dir, això també s'ha comentat aquest matí en algunes intervencions, que l'actual marc legal no ens hi ajuda eh? i que realment en, en alguns aspectes no hem avançat en la bona direcció, sinó que ha suposat una gran burocratització eh? i, diguéssim, de forma contrària una mica al que, que estic proposant aquí. També hem parlat eh, en, al llarg de diferents sessions de la importància de les persones. Eh? També el, és molt important el perfil, els, els perfils professionals que es dediquin a la transferència de coneixement són persones que han de conèixer molt bé el món de la recerca, el món de la ciència i també el món empresarial. I les institucions han de poder atreure aquests professionals, els han de poder compensar i retenir eh, aquests perfils. D'alguna forma també poder oferir una carrera professional en l'àmbit de transparència. Bé, vull, vull contestar també, ara que estem parlant o sigui, de les oficines, la pregunta que se m'ha fet que, i que també feia esment el, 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 vicerrector Jordi Albert de dir, eh, tenim les que, o les oficines o les unitats que hauríem de tenir, estan massa fragmentades, eh, hem d'evolucionar cap a una oficina centralitzada. Eh, jo crec que hi ha tasques que cal fer molt properes als investigadors. Per tant, crec que hi han d'haver oficines en les diferents institucions per fer tasques de sensibilització, per fer tasques de detecció de resultats en fases molt molt inicials, eh, a vegades a la, quan està començant un projecte hi ha ja intentar veure, no, quins possibles resultats es, es generaran, però crec que també hi ha espai per poder, eh, buscar sinergies i parlar potser d'abordar de eh determinades eh, activitats conjuntament, eh, perquè realment hi ha temes que cal massa crítica si hem de comercialitzar doncs patents doncs a nivell internacional, cal veure i construir una una cartera de patents atractiva, sumant, eh, I posant juntant patents de diferents centres i crec que aquestes iniciatives, segurament l'assessorament eh per la creació d'empreses, d'empreses spin-off que també cal doncs una una un perfil molt especialitzat crec que tindria sentit fer-ho conjuntament i buscant sinergies. I no sé si ja estic fora ja estem, ja estem de temps. Fora temps. Tinc un parell, em, deixes, em deixes dues idees més molt breus. Molt uh, cal innovar, o sigui, les pròpies oficines hem d'innovar no sols predicar la innovació, sinó innovar en el mateix procés de transferència. No sols eh, promoure i gestionar contractes de recerca, sinó també eh, avançar cap a la creació de plataformes de eh, co-creació i co-desenvolupament amb les empreses. Eh? Tot el el paràmetre de innovació oberta ens dona una oportunitat doncs, de, de sumar amb empreses i, finalment, que estic eh, absolutament d'acord amb el que s'ha dit, de que cal avaluar Eh, hi ha d'haver una avaluació comparativa ens hem de comparar amb les universitats de referència del nostre entorn i hem d'evolucionar cap aquí i també, òbviament rebre el finançament en base a aquestes avaluacions. Ja està, disculpa no, Moltes gràcies Ara li dono la paraula a en Patrick Aloll Li dones l'escape? Pots donar control L? És que no sé com es fa això. Sí, però no el veig. Si te dones el control L al teclat, acabem abans. Sí, L, L. Gràcies. Bé, bona tarda. Jo soc un investigador i crea treballant a l'Institut de Recerca Biomèdica i bàsicament la, la visió que us donaré de la transferència de tecnologia és eh, la que pot tenir algú com jo, que va crear una empresa a l'any 2007, que encara està funcionant i que actualment té 24 treballadors, i bàsicament que he participat en, en uns quants contractes d'innovació amb empreses i de consultoria, etc. La diapo aquesta ja l'hem vista, eh? bàsicament en recerca biomèdica, nosaltres li diem la vall de la mort, el congost aquest que hi ha entre els descobriments bàsics al laboratori, i eh, la traducció en un tractament eficaç, però l'analogia és perfectament vàlida per entre eh, descobriments bàsics i un producte comercialitzable. Bàsic. Afortunadament, en l'actualitat, crec que aquí a Catalunya tenim prous grups i prous laboratoris que estan eh, duent a terme una recerca de molta qualitat, obtenint grans resultats i que poden obrir noves vies amb possibilitats de ser transferides. I, per una altra banda, a, a l'altra banda del Congost, Tenim empreses, tant nacionals com internacionals, que un cop veuen que un producte està a punt i madur per arribar al mercat, s'hi llancen i estarien disposats a fer les inversions eh, necessàries. Eh? Però, òbviament, el que hem de fer és sortejar d'alguna manera aquest congost i n'hi ha tota una sèrie de reptes que hem d'afrontar. Per una banda, els ben coneguts econòmics, eh? o sigui... Eh, la primera part de la recerca ve finançada per fons públics, competitius, que els investigadors obtenim. Quan ja n'hi ha un producte més o menys madur, els fons de capital risc o les empreses s'hi llancen, però hi ha tota aquesta banda aquí enmig que s'ha de finançar d'alguna manera. Eh? I normalment jo el que recomanaria aquí és intentar explorar algun tipus d'iniciativa pública o privada que de moment no tenim eh, en el seu lloc. Però també hi ha uns reptes científics que són molt importants i que com a mínim des del punt de vista dels investigadors eh, s'han d'abordar. I és que a nosaltres ens agrada molt fer la recerca de frontera, el primer article d'alt impacte, però després perquè això arribi al mercat s'han de fer tota una sèrie d'ajustos que ja no són tan interessants, que no acaben amb uns papers, i eh, s'ha de fer un desenvolupament, un escalat del procés, etc. que això ja no és feina, entenc jo, ni dels investigadors ni dels centres de recerca puntera. Això s'ha de fer en un altre ambient i no aquí. I per una altra banda està l'impacte que això pot tenir en la nostra carrera professional. Uh, això porta molt de temps i jo si estic uh, perdent el temps entre cometes fent desenvolupament i no fent frontera de recerca, això acabarà influint de manera negativa en la meva producció científica. Aleshores he de veure que realment uh, tinguem un, un guany que valgui la pena. Uh, en qualsevol cas, com ja s'ha dit diverses vegades, no cal que reinventem constantment la roda i ja n'hi ha tota una sèrie de models d'èxit, s'ha anomenat Israel, que podem uh, copiar o adaptar. Jo us en explicaré un que conec molt bé perquè m'hi vaig passar sis anys, que és el model de transferència de tecnologia del, del Laboratori Europeu de Biologia Molecular a Heidelberg. Bàsicament el primer que veiem és que això és un centre que té eh, quatre diferents, cinc, cinc centres diferents, o sigui, sota el mateix paraigües n'hi ha cinc centres diferents amb quatre països, que són més de 1.700 investigadors, i en els darrers 17 anys han produït 250 patents i unes 400 llicències, amb la qual cosa està molt per sobre de l'outcome dels centres de recerca que tenim aquí. Eh? Aleshores, el meu primer missatge aquí és que valdria la pena explorar si realment val la pena que cada centre de recerca tingui la seva oficina de transferència de tecnologia, etc., o si podríem unir diversos centres de recerca amb uns àmbits comuns i crear una estructura eh, supracentre que sigui una mica per aigües per fer aquesta transferència de tecnologia. En l'MBL aquesta tech transfer l'han estructurat amb quatre blocs diferents, que són els que veieu aquí. El primer és el que li diuen el, el corporate partnership, que això bàsicament és un establiment de col·laboracions estratègiques amb empreses que desenvolupen tecnologia. Eh, això estem parlant de microscopis electrònics, d'espectròmetres de massa, la recerca es fa allà, però una vegada es fa allà es transfereix directament a les empreses que ja estan implicades. Eh, però no només això, sinó que hi ha un codesenvolupament de la formació també, dels programes de doctorat, dels programes de recerca que es fan, es parla amb les empreses, aviam quines són les necessitats de formació que tenen elles. Eh, I finalment es convida a gent d'aquestes empreses, a seminaris interns, a seminaris científics que es donen al laboratori, perquè puguin identificar possibilitats de negocis que poder la, la, la gent del propi laboratori o de l'oficina de transferència no són capaços de veure. Tenen un segon bloc, que és el, el EBI Industry Program. Això bàsicament aplica al Laboratori Europeu de Bioinformàtica, que està a Cambridge. Això és un centre que està cofinançat per empreses i aleshores una de les seves funcions és desenvolupar productes i serveis que funcionin per les empreses directament. Això no aplica aquí a la majoria de centres, però n'hi ha alguns com el BCC, o si algun dia creem l'equivalent a l'Institut Nacional de Bioinformàtica Espanyol i de més, doncs que sí que es podria fer alguna cosa d'aquestes. I aquesta és la mare dels ous, bàsicament. Això és el que jo entenc, que és el que tenen ells, que funciona molt bé, que nosaltres no tenim. I és que ells no tenen una oficina de transferència de tecnologia, sinó que tenen una empresa de transferència de tecnologia, eh? que és el que li diuen a l'MBL, l'Enterprise Management, és una empresa, és una SL que funciona com una empresa. Òbviament identifiquen i protegeixen la propietat intel·lectual, això és el que fem nosaltres també, però hi ha una sèrie de gent que són desenvolupadors de negoci, són venedors. Aleshores, aquesta gent miren les oportunitats de negoci, identifiquen quina és la millor estratègia comercial, o sigui, no he de vendre la patent del meu grup o la patent del grup del costat, sinó poder, entre totes les patents, es monta un producte que va, o que inclou dos o tres centres diferents i això és el que té sentit comercialment i el que venen i després es dediquen a captar clients, no amb una patent o amb dos o amb quinze que poden tenir els nostres instituts, sinó amb les 400 que tenen ells. A més, eh, compten amb 26 milions d'euros per finançar les start-ups. Eh, això els ha funcionat molt bé. Han creat més de 10 start-ups en els darrers 10 anys, però com a mínim 3 d'aquestes han aconseguit tenir més de 150 treballadors i s'han venut per més de 100 milions de dòlars. O sigui, és, realment 26 milions d'euros són molt diners, però el retorn ha sigut molt positiu. I finalment una altra pota, i és que tenen eh, un centre de, de, de capital risc associat amb 68 milions d'euros que actua això, com un fons de capital risc. Un cop ja han passat el desenvolupament, tenen prototips, aquesta gent entra, tenen una sèrie de milions desenvolupar el projecte. Per un institut sol no, si es munta alguna cosa a nivell de Catalunya o de Barcelona, segur que podríem eh, captar aquests fons també. I finalment acabar amb una anècdota, això és bàsicament en el, en el director del, dels instituts de salut americans, el 2009 li van fer la crítica que allò eren els instituts de salut, no els instituts de recerca biomèdica o de recerca bàsica, i que estaven invertint més del 60% del pressupost en recerca, en recerca bàsica. Que quina era la solució? i la solució que va dir ell va ser invertir encara més en recerca bàsica. Això ja s'ha dit aquí. No hem de fer la diferenciació entre recerca bàsica o aplicada, sinó que s'ha d'invertir en recerca excel·lent. I, de fet, estan augmentant els pressupostos. Gràcies. Moltes gràcies, Patrick. Ara ens parlarà en Jaume Amat. Bé, eh, com ja han dit els eh, altres companys de taula moltes gràcies per, per convidar-me eh, jo crec que segurament ja portem tot el dia aquí i i per tant bona part probablement de les coses que que digui, doncs eh, ja s'haurà anat comentant al llarg del matí, no, el que passa les tirades doncs, des de la visió aquesta que que am de de l'empresa i sobretot de l'empresa focalitzada en les primeres fases més inicials dels projectes i per tant propera a la a la, a la transferència. Eh, ha sortit durant tots els perquè són bona part dels punts que, hem, que han anat sortint avui en les diferents taules però tenim, tenim bons centres eh, ja sigui universitats, hospitals, centres de recerca, instituts, etc. Tenim bons investigadors que duen a terme eh, bona, bones línies de recerca capdavanteres en molts dels àmbits en què s'està treballant que estan donant molts d'ells fruits molt interessants per tant amb bons resultats i que aquests resultats poc o molt es van protegint i es van, i es van publicant per tant Eh, jo crec que partim de, de, tenim un punt de, de partida menys, jo sóc optimista, que tenim un bon, un bon punt de, de partida. A partir d'aquí eh, hi ha gent treballant, i, i la Carme ara ens ho explicava, treballant amb, amb la transferència de tecnologia, una transferència de tecnologia que ha d'arribar i ha d'anar parant un ecosistema que l'ha d'acollir per, per després eh, de madurar, estar madurant aquest ecosistema poder arribar en el, en el mercat. Jo tot això us explicaré amb la visió, sobretot, del sector de la biotecnologia o biomedicina, que és on en poc més, però probablement la majoria de les coses que diguis serien transferibles en les diferents àrees de, de, de recerca. Si, si mirem, eh, només eh, simplement analitzem una mica aquestes, aquestes tre, tres etapes, eh, jo diria que, que hi ha persones amb ganes i capacitats d'emprendre, Uh, a mi se'm preguntava de, dir, bueno, de quina forma es podria promoure una miqueta uh, l'emprenedoria. Jo diria que, que més que promoure l'emprenedoria el que faria seria que deixar que fos possible. No? I per mi deixar que, que sigui possible és treballar per, uh, també comentava, hi ha les odis que fan la seva feina i treballar perquè aquesta, aquesta emprenedoria vagi per un ecosistema on, on sigui fàcil de, de, de desenvolupar-se. Per tant, eh, per mi la millor forma de, de potenciar l'emprenedoria és treballar en la part aquesta de, de l'ecosistema, un ecosistema que, bueno, que s'està impulsant. Jo eh, haig de fer la falca perquè sóc de la membre de la Junta de Catalunya Bio i, per tant, des de l'associació eh, som una gent més, com poden haver-hi altres, Acció, Biocat, etc, que treballem doncs, per ajudar a que aquest ecosistema sigui el, el més potent possible per arribar després al mercat local o internacional on hi ha també empreses eh, tant d'aquí com de fora que estan interessades per, per adquirir eh, aquests productes que es van desenvolupant durant aquest camí. Eh, si sí, anem a, a mirar i intentar ser crítics amb, amb coses que podrien millorar, perquè evidentment segur que n'hi ha, doncs per un cantó eh, jo crec que mm, hem de subratllar que encara a dia d'avui es, es protegeixen a vegades malament els resultats encara ens trobem amb amb grups de recerca que publiquen abans de patentar o que es fan patents mal, mal fetes i per tant no queda tota la tecnologia ben protegida i després és un problema perquè si no tens el conjunt de la, de la tecnologia això no té valor per poder-ho portar al mercat per tant aquí jo crec que tenim una, una feina pendent a fer dintre de, de les altres jo quan jo penso que també hi ha, hi ha, una feina important a, a millorar i em feia, em feia por quan posava això en vermell dic, tindré la Carme a la taula i, i serà una miqueta incòmoda, però m'ha agradat molt perquè ha dit, eh, o sigui, crec que hem, eh, hem coincidit en tots els punts eh, ella ve d'una oficina gran de la Bosque Gimpera i segurament ells tenen aquesta massa, massa crítica que ella mateixa comentava, però hi ha moltes oficines que no la tenen eh, m'ha agradat que diferenciava dues, fei, dues, dues àrees, no? la part de detecció i la part de transferir. Potser és veritat que la part de detecció s'ha de fer molt a prop del centre, però com també apuntaves, probablement la part de transferir ha de ser un lloc on es pot mirar amb una visió més, més de país i, i mirar a veure de, de, de buscar aquesta massa crítica que, que dia d'avui no tenim. I, però si anem a analitzar la part de l'ecosistema i d'aquesta aquí al final, per dir-ho així, la pista d'aterrissatge on ha d'anar l'emprenedor i els projectes inicials, també tenim feina a fer, tenim eh, la part del de, finançament públic, que Uh, bueno, doncs per, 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 mi té dos, dos punts a, a resoldre. Per un cantó, és una qüestió de, de volum, de, de quantitat de diner disponible, però per l'altra banda també és el, el tipus de finançament. Fins ara hi ha, hi ha el finançament... Eh, uh, jo poso un, un exemple de en el moment que hi ha una empresa en el mercat que es dedica a aixecar finançament públic, i que i a fer l'arquitectura perquè tu puguis aixecar finançament públic vol dir que aquest finançament públic no sempre està alineat a les necessitats de l'empresa i que necessites explicar històries rares per poder adquirir aquest finançament públic. Uh, a mi m'agrada molt una, una línia que ha tret fa, fa poc uh, el departament d'economia, que és el programa indústria i coneixement, que simplement apoia una inversió privada, una inversió privada. Per tant, si hi ha un privat que hi posa diners, doncs des del departament també, també s'hi posa. Jo crec que és és un bon model, eh i és un és un model, diguem que que no necessites fer gaire arquitectura de projecte per eh, arribar a aquest finançament, simplement demostrar que hi ha gent privada que, que hi creu. Eh altres coses que podríem, eh, evidentment, millorar d'aquest ecosistema són les, les, polítiques fiscals, però polítiques fiscals reals. No? Abans el Pere Joan comentava també d'incentivar de, de, l'RMS, etc. Ja es van fent coses, ara ja amb la nova llei d'emprenedoria teòricament sí que pots arribar a monitoritzar les despeses en, en però en els millors dels casos sembla ser que l'escenari seria a 30 mesos vista després d'haver fet la despesa. Això probablement per una empresa gran que està fent recerca, una empresa que ja està en el mercat d aquest, aquest d'aquí baix, doncs això li pot ser útil, però per una empresa que comença, de què em serveix que mi em donin d'aquí 30 mesos els diners que m'he gastat avui? O sigui, evidentment, és evident que no, això, això no, no ajuda, no, no, no potencia la, la, la transferència i, la, i diem, aquest, crear aquesta pista d'aterrissatge que vagi bé i després a la part més de mercat doncs, per acabar d'estirar del carro es poden fer polítiques de compra innovadora i de regulació que, que d'incentivar doncs, aquest camí. No? Jo en general, de totes formes, tot i aquestes marques vermelles, jo, jo sóc optimista, penso que s'estan fent bé les coses i que anem avançant. Potser una crítica també una més seria que, que tenim una miqueta a vegades sembla que tinguem pressa, que eh, no sé si, si al darrere diguem quines raons hi ha que a vegades però sembla que les universitats o els centres de recerca volen ja monitoritzar aquesta transferència el primer dia eh, i, i això es veu amb alguns contractes de transferència que se't plantegen i jo crec que hem de ser pacients hem de veure, esperar que el retorn de tot això ha d'arribar al mercat i evidentment ens falta trajectòria, ens falten més casos d'èxit però eh, bueno, jo em sembla que els projectes que estan desenvolupant actualment algun dia arribaran i per tant doncs, hem de ser hem de ser pacients. I per últim, constatar eh, una part eh, per mi és important, que és que tota aquesta part que jo crec que és més important, que és la, la de la pista d'aterrissatge dels projectes, si us hi fixeu, són, són eines que només les pot fer un estat. I per tant, doncs, eh, sí que amb l'estructura que tenim a dia d'avui podem fer això d'aquí, que ja s'ha fet molt bé, però la part aquesta de polítiques fiscals, o sigui, tot el que són la part de legislació, o si no som estat, això no, no ho podrem fer, no? I a part un estat que, que sigui que sigui friendly, diem, que sigui proper a les empreses i que les ajudi i no un com el que tenim ara, doncs que m'envia, ara si, a veure, si ho tinc. Ja Se m'ha mort el d'això, si em passa ja aquí la diapo. Què vols que faci? L'últim mail que rebia feia poc del Ministeri d'Economia és que em rebutjaven la sol·licitud perquè l'escriptura estava en castellà. <laughs> Moltes gràcies, ama. Ara acabarà l'Alícia la, Casals. Escaip a treballar? No, ja, ja he fet, eh? Sí, sí, tens aquí, aquí. Vas Ah, és que el ratolí, no? No, ratolí. Aviam. a veure si pots obrir l'altre. Ah. Molt bé. Molt bé, efectivament, com que ja sóc l'última de totes les ponències, ja s'hauran dit moltes coses algunes ja són reincidents amb el que ha passat, però eh, el que avui és donar un enfoc més, tal com s'ha demanat per complementar totes les informacions d'aquí, la innovació i la transferència ara, però des de la, vista des del món universitari, no? especialment des de la universitat, des de recerques també, però sobretot des de la universitat. Uh, eh, bueno, dividit en dos, bàsicament parlaré de, del, del, que podem fer com a, com a país, eh, però també ja aprofitant que tot el món està mirant a Catalunya, si no només ens preocupem del país que volem aquí dintre, sinó que creiem i somiem i hem de somiar que puguem tenir una incidència en el món global, doncs també vull fer un comentari de, de veure si empenyem a, a que altres coses que se'ns escapen a nivell d'estat també hi puguem incidir. Ah, doncs com a, com a aspectes del món i que sempre es parla de la problemàtica que la universitat i l'empresa estan molt separats doncs crec que en aquest país que volem hauríem de, de veure des del món universitari què veiem i per què no ens acostem a la indústria o la indústria no se'ns acosta a nosaltres no? aleshores volia distingir una mica entre, entre la visió dels, dels que potencialment podem fer que són el professorat i després l'alumnat que quan acaba pot optar per diferents vies professionals eh, doncs què veiem no? Aleshores, hi ha uns punts positius realment eh, perquè hi ha, hi ha, transferència de tecnologia, ja sigui a través de convenis o ja sigui a través de, de, de la creació d'empreses, eh, però és poquet. Eh? Per tant, hi ha, i per tant, hi ha molts investigadors que estan fent recerca, estan fent recerca bona i amb potencial per a aplicació industrial i doncs, tens l'orgull i la satisfacció de dir que capaç de fer aquesta recerca, d'aquesta transferència, la puc fer i la vull fer. Uh, I una mica també amb la il·lusió aquesta, no? d'aquest producte meu, l'entusiasme que moltes vegades fa que coses que semblen impossibles tinguin avant, és perquè doncs, uh, aquest producte, això serà bo, canviarem el món o farem una millora substancial. No? L'altra és doncs, l'ambició personal, la, la, la universitat és molt igualitària, és evident que doncs, qui treballa més doncs, té dret a més. S Ho he posat nom verd perquè de vegades també hi ha una mica, o pot haver-hi aquesta la tendència de, de ser una mica una competència de ser a la, la, la indústria, no? de no fer projectes que realment siguin innovadors. Eh? Per tant, doncs és un aspecte a tenir en compte. Però clar, després perquè, perquè aquest col·lectiu que, que fem transferència o que intentem fer transferència no és més ampli eh? o potser també perquè venen poques indústries a, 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 buscar solucions a la universitat. No? Un és doncs, una actitud de, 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 de tot el procés de com accedim a la universitat, com guanyem places... I, i, i la feina que tenim, no? per què complicar-me la vida, si ja soc funcionari, si ja tinc, i realment entrar en aquest món doncs, ens porta a moltes complicacions, problemes, mal de caps, a part de les satisfaccions, que per això hi ha gent que està en el punt en verd i qui m'ho valorarà? S'ha parlat avui també moltes vegades de la valoració de, de, de l'activitat de recerca i acabat de comentar aquí mateix. No? De cara als, als barems més estàndards de l'avaluació de la recerca, que és producció científica, eh, posar se en el món de la transferència de tecnologia és un aspecte negatiu. Es comença a valorar en alguns aspectes o en algunes tipus d'avaluacions, però és encara molt poc eh, a nivell de lo que és sobretot la promoció universitària. No? Això inclús porta situacions en molts casos de, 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 de que et trobis, vull dir, he vist circumstàncies, que no vol dir que sigui general i sempre, no? però un que es dedica a fer publicacions però no és capaç doncs, de muntar un laboratori i a l'hora d'agafar una plaça doncs, guanyarà que ha fet més publicacions perquè bàsicament tots els baremos que tenim de calcular eh, van en aquest sentit i en canvi el que dinamitzarà el grup i, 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 i engegarà doncs, l'equip de docència i, i recerca doncs no ho farà. L'altre és que estem tan dispersos, no? ens agafem classes, ens posem en gestió, eh, t'involucres en moltes coses, que encara que ho vulguis fer doncs ho vas deixant per demà per demà i anem només a la feina urgent i més imminent. No? Uh, hi ha un altre aspecte que també potser, i això també serà el que frena l'aproximació de la indústria és potser la, la incapacitat o, o, o la no voler obrir-se, si estem fent una recerca o una docència molt enfocada en un punt, de fet el que necessita la indústria és el que necessita en cada moment i tu estàs fent això i et demanen eh, coses col·laterals que evidentment exigeix un esforç important. Per tant, crec que, que s'hauria doncs, de, de potenciar que fóssim molt més oberts i intentéssim solucionar i que la recerca es pugui anar adaptant a les, també a les necessitats que realment, de fet s'ha parlat amb diferents, eh, que, que hi hagi aquesta conjunció doncs, eh, o aquesta s'ha parlat amb alguna de les taules abans doncs eh, seria important no? De, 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 que hi hagi una incidència externa no? només en la decisió de, de cap anar a la recerca. I potser pel fet de que no és molta la gent que fa aquesta recerca, tant la indústria no s'acosta massa a la universitat, aquesta recerca més aplicada de cara a, o de, la, de fer la transferència, doncs, o potser moltes empreses que podrien no s'acosten o quan s'acosten o, o, o no intentem arribar-hi doncs, per a fer. O sigui, seria poc efecte de contagi, hi ha poca gent que, que fa transferència, proporcionalment al potencial que hi hauria doncs no es transfereix. Des del punt de vista de l'alumne, clar que és diferent perquè aquí quan parlem de professorat és tant per convenis com per muntar una empresa. No? Des de l'alumnat ja és, acabes els doncs, estudis i has de decidir una mica el futur. No? La primera frase jo diria que és vàlida igual, soc capaç, vull fer, vull interès, faré això, faré jo, muntaré una empresa i per tant aquest... Potser l'entorn, del col·lectiu en què els estudiants es mouen, a part que són molts estudiants, però sempre un grup d'amics i tal, si un diu fem això, ens ajuntem, doncs pot haver-hi més aquest efecte contagi de que un anima l'altre, es complementen per tirar endavant una aventura. No? I potser també hi ha uns al·licients de, de, de dir jo vull ser un Bill Gates, jo vull ser, eh? perquè que tenim referents de, de que alguns amb molt poca cosa doncs, han, han triomfat a nivell doncs, molt significatiu. Uh, el problema és que aquests també són relativament un, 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 un col·lectiu relativament ben petit no? i la preferència és normalment millor l'administració que l'empresa i si l'empresa és una gran multinacional més gran que una petita empresa és una mica tenir la vida assegurada Uh, sí, voldria fer-ho però no tinc els diners per fer-ho doncs els trec o ara tinc una hipoteca de fet quan ets jove doncs tens moltes iniciatives a la vida i moltes necessitats que, que ho dificulten i no en parlem doncs, si hem de començar a muntar una empresa i ens apareix l'IVA i l'IRPF i tot de documents que no els dic perquè ja no sé ni què són uh, de que realment t'abassaien i no eh? per molts els problemes per tant intentem veure uh, uh, quines possibles o quines iniciatives a nivell de país podrien ajudar. No? En aquest aspecte de, de complicar-nos la vida o valoració és evident que cal motivació, cal motivar el personal universitari, els investigadors, revisant criteris d'avaluació eh, i, fe, i aportant facilitats estructurals. Des de la universitat tenim cert suport, però realment el suport que tenim eh, tant a nivell doncs, de, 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 de gestions com econòmic, doncs se'ns fa molt difícil. No, no, no acaben, eh? uh, sí, acabo. No és, la, no és la meva... Una mica comentar el, sí. la, No és exactament la meva recerca, doncs incentius, no? Re revisar criteris de finançaments, línies i grups de recerca, com s'han d'avaluar perquè realment et sentis, no? El poc efecte de contagi seria ja una mica un resultat, si anem uh, millorant els altres. En aquest cas per, per augmentar que aquests estudiants siguin cada vegada més, doncs ja hauria de, de passar per lo que és la formació, no? crear l'espit innovador. I poso tecnologia i noies una mica més eh, enfocar perquè és precisament en els col·lectius o, o en els àmbits en què això és, eh, és més baix. No? Eh, la millor administració, de fet, el que ens busquem una vida fàcil és perquè els referents que tenim, mira aquest viu bé, l'altre té mil problemes, i de fet si tenim referents socials que ens motivin eh, i per tant els medis eh, i veure, i veure doncs, que, hi ha, que hi ha una via factible i eficient per arribar-hi, doncs seria molt bo, no? evidentment per als problemes econòmics, fons i facilitats, no només quantitat de diners, sinó les facilitats per aconseguir-ho, i evidentment això requereix unes dificultats, comporta unes dificultats administratives enormes. només breument comentar que no només des del professorat, des de l'anomenat, també hi ha l'altre aspecte que és l'empresa, no? i des del món empresarial eh, aquestes complicacions també són molt grans. Ens hem trobat moltes vegades un intent de col·laborar amb una indústria petita, que és potser la que complementaria millor la recerca, però els tràmits a seguir, que hi ha ja amb un concurs o amb una convocatòria, ja no hi poden accedir. Eh? O sigui, o ens anem a Telefònica o amb algunes... Evidentment, haver-hi partides, no? però o, o, és una empresa que té una entitat molt gran o accedir a uns certs ajuts públics que ens permetrien aquesta eh, interacció, doncs aquestes dificultats administratives ja sobrepassen tot. No? I bé, bueno, somiant a anar una mica més lluny ja, a nivell del que podríem aconseguir a nivell eh, més, més global, és que aquest projecte científic i tecnològic té una demanda social important, té unes estratègies públiques, té molts béns a favor que el van afavorint, els recursos humans, motivació i compromís, de fet tenim mètodes d'ajudes, de, de coneixements acumulatius, i ha la protecció individual, tots són factors aquests que ajuden a fomentar la recerca i la transferència però per exemple la protecció individual pots la intel·lectual pot ser abusiva, ens ho trobem a competir amb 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 fabricants de patents que que només fan patents per no deixar obturar i per tant s'està finançant la universitat perquè faci una recerca i després aquesta recepta no pot sortir perquè una empresa està col·lapsant el mercat a condicionants econòmics o estratègies abusives de finançament, n'hi han de bons, n'hi han cada són una mica perversos, i la complexitat administrativa que tot això comporta. Moltes gràcies. Perdoneu. No, moltes gràcies, Alicia. bueno, és un tema realment molt important, podríem estar parlant molta estona, però ja hem començat tard i a sobre ens hem allargat, o sigui que agafarem un parell de, de preguntes i ja haurà de quedar per la sessió final de participació. Sí. Jaume, Hola, què tal? Intentaré ser breu, però jo crec que hi ha un punt que no s'ha tocat massa i és que gairebé tots els models que s'han plantejat, o no tots, però una bona part, anaven tots una via una miqueta de la, de la patent, eh? i bueno, s'ha comentat una mica el, el, tema de la propietat intel·lectual abusiva. Eh, penso que hauríem de també tenir present un model alternatiu que comença a haver-hi, que és tot el tema de l'Open Science, el fet de poder, per exemple, per què no una persona que té uns resultats els pot donar com a Creative Commons, per què com, a, que, com això del, diguem d'una llicència oberta que la pugui donar la, directament a la societat, per què això no pot eh, donar-se o indicar-se també com un, un, una via de transferència de, de coneixement. Això no està a dia d'avui, penso jo, massa valorat, però en canvi tenim molts exemples... Algú <coughs> pot pensar que és un pèl utòpic, però vull posar un exemple molt, molt clar on això ha estat un, un èxit en els orígens del programari lliure la, moltes de les crítiques van ser el programari lliure no té cap mena de futur, és una cosa totalment desestructurada, no té viabilitat econòmica. A dia d'avui veiem un munt, per exemple, d'institucions de, de públiques que treballen en programari lliure i s'han estalviat un munt de diners amb, el cost, amb els costos del programari, això és un retorn directe, i després exemples d'èxit empresarial, gran, bueno, un 80% dels dispositius mòbils avui dia treballen amb Android, que és un sistema operatiu que és lliure. Per tant, jo crec que aquest, aquest aquesta via de transferència de coneixement a través d'aquests sistemes oberts crec que és una, un nínxol, no dic que sigui l'únic, però és un nínxol que hauríem de tenir presents de cara a noves oportunitats. Gràcies, contestar, potser, alguna, aquesta jo diria que això, de fet, ja, ja, amb el tema del software, de fet, ningú patenta. És la rapidesa, depèn del producte que tinguis. Hi ha, hi ha coses que no cal ni patentar-les, perquè és la rapidesa del mercat i el software està claríssim. Si tu patentes, tardes més a patentar que no pas sortir al mercat i de seguida t'han copiat. Amb les aplicacions és el mateix. Tu tens una aplicació que, que, que és exitosa, ja en tens 20 al cap d'una setmana. Vull dir que depèn del mercat. En el cas dels fàrmacs, com que necessites un gran nombre molt important de finançaments, hi ha una, una càrrega regulatòria molt important, ho has de protegir d'alguna manera, si no, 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 no hi ha manera de treure el capital. Però depèn, jo penso que depèn del, del, del camp en què et moguis. Una última pregunta. Oh, bon Soc en Josep Domingo. Um, S'ha posat l'exemple de Portugal i Suïssa i jo tinc la sensació que Suïssa, encara que el sector públic no fes absolutament res, tindria una bona recerca. O sigui, la sensació, perquè Suïssa és Suïssa i només n'hi ha una. I, I les empreses que hi ha a Suïssa començant per Novartis i continuant per d'altres i són d'altres raons eh, que, que la política de recerca que hi hagi en el país. Són per raons de la neutralitat històrica, eh, no, oh. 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 ah. impostos baixos i no, no, un altres coses. Moment, un moment, estem parlant de transferència de tecnologia, de competitivitat, de nombre de llicències, de retorn de llicències, no estem parlant de diner negre, no, de mandat no, no, davant. No, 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 o clar. No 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 no, riquesa... no, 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 ha sonat malament. No, no, jo no, jo no estic dient això, estien que que el país és atractiu perquè és un país estable, és un país que té, eh, uh, personal format i té moltes altres, moltes altres uh, qüestions que, que el fan uh, un pol d'atracció que a, de les polítiques momentànies que pugui tenir un govern. Fixa't, Israel és el, és el país que ha fet més llicències i més... Um, fa poc, va, en tema de, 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 de software i de hardware, i això ho feien, t'ho expliquen, a les empreses de Haifa, mentre les estaven bombardejant, uh, ells anaven fabricant igualment, no? Vull dir que el tema d'estabilitat um, tampoc és un... No, no, vull dir que el cas suís, em refereixo. Un suïstat... No, però el cas d'Israel, per exemple, no, no. en ple de guerra també produïen. Vull dir que és un tema de... Home, jo no diria Digue... que és que els suïssos eh, són innats, tenen una capacitat de transferència innata, diguéssim, sinó que... No, a veure, jo recordo el seminari que, que es va fer d'Israel i Catalunya eh, a, a la casa de convalescència, els realians ho deien, deien, deien els suïssos tenen més starting grants i més advancing grants que nosaltres, però Suïssa fa trampa, perquè té molt de talent importat, perquè el poden comprar... O sigui que Suïssa juga amb unes altres armes. La comparació amb Port de Portugal crec que hauria estat més... més eh, Igual, o sigui, potser més ben feta o, o, ha tingut més sentit en països com Israel o països fins com els nòrdics que no tenen aquest plus que té Suïssa que és una mica eh... no, bueno, sí, mira l'últim comentari ja si és un tema general sobretot Hola, em dic Josep Lluís Larriba sóc de l'UPC um, jo d'aquesta taula rodona m'esperava una altra cosa, i ho dic sincerament. Pensava que vindria aquí, i per comptes de mirar les institucions espanyoles que tenim, l'IRPF, etc etc, per comptes de veure el món des del punt de vista molt teòric, molt bonic, etc etc. Uh, m'esperava de vosaltres que vinguéssiu amb propostes dir, aviam, què s'està fent a Catalunya Uh, per, per per fer que hi hagi transferència de tecnologia. Què, uh, tindríem com a o quin pressupost tindríem a partir del PIB que està generant Catalunya i com hauríem d'invertir aquests diners per tal de fer que el que volem sigui suïssa. M'explico? Llavors, aquí tots estem una mica anclats en una cosa que em sembla que no és el que volem. Intento ser una mica, o sigui, intento posar una mica de controvèrsia perquè realment crec que ens falta això, ens falta ser una mica independents ja d'una vegada. Venir amb propostes, venir i dir és es que el meu model de la recerca per Catalunya del futur és tal. Jo ho tinc clar, jo tinc clares, no us ho tinc totes, però jo esperava de vosaltres, que sou persones amb moltíssima més capacitat que jo, no ho dubto, que vinguéssiu aquí amb propostes no sé si radicals o no, però amb propostes. Diguen, per exemple, que els centres de, trans de transferència de tecnologia que hi ha a Catalunya són una escombraria, que no serveixen per res. Cert, és així. Quins grups de recerca hi ha associats als centres de transferència de tecnologia? Ben pocs. Fan transferència de tecnologia? No. Es dediquen a mantenir un cap molt gros que l'únic que fa és burocràcia. Vale? eh, uh, s'inverteix realment en fer que grups que tenen potència eh, uh, tiren endavant? Les otris realment funcionen com han de funcionar? Potser s'hauria de fer un model d'otri general per Catalunya per tal de que tothom, a totes les universitats de Catalunya, se seguís el mateix model, el model que ha explicat el Patrick, eh, uh, on hi ha una empresa que és la que fa realment la transferència de tecnologia. Aquest model és, és molt, molt interessant. Estem per això? Quins diners tindríem a Catalunya amb el PIB que generem per tal de fer recerca i fer transferència de tecnologia d'una manera correcta i d'una manera potent? A mi m'ha faltat això. I ens, em sembla que no és culpa vostra. Em sembla que és culpa de tots. És culpa de que encara estem a un estat que es diu Espanya i sí que ho desitgem, però no estem posant Uh, la carn a la graella per tal de tirar endavant. Home, jo, jo, jo seria una mica més optimista fa 14 anys quan vam començar a fer transferència això, vull dir, no hi havia, les altres ni existien, vull dir, ara ja en tenim quina capacitat tenim d'invertir és, és que no sabem ni els, el que s'executa de fet els números jo crec que estan sortint ara exactament realment que s'inverteix en, en, en recerca jo crec que el fet que hi hagi fòrums d'aquest tipus fa que unem esforços i puguem reunir tota aquesta informació no es poden, no, jo crec que no era l'objecte d'aquesta jornada donar solucions màgiques de com serà la recerca en el futur, no en tenim ni idea simplement és discutir-ho, fer un document conjunt que, bueno, les altres generals, les altres, es diu que si una altra, si no hi ha prou massa crítica, no és, no és prou, no prou eficient, és veritat. Vull dir, això això s'ha de plasmar en un paper i s'ha de buscar aquesta, totes aquestes sinergies, perquè, de fet, si no tens un bon marc legal, regulatori, global, com dèiem, o un model d'estat, tampoc sabrem com podrà funcionar aquest tipus de transferència. No? O sigui que ja és molt més complexa, tal com han dit els companys del matí, no? Sí com encaixar tot això. En tot cas, això crec que és aplicable a tots els temes que hem sí. parlat durant aquest dia i que justament ara vindria a la feina de, en l'última fase de parlar d'aquestes propostes. Però s'agraeix eh, que hi hagi sí. opinions contundents, vull dir que ara, és el moment que és s'ha de dir tot, ho deixem aquí sobre, no passa res, ens caguem amb el que faci falta, però bueno, no, però per si intentem... Sobretot no, això que el, el planteja... No, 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 no jo home! Sócament, jo simplement... Però, perdona, Perdona, però és que si no som crítics amb el que fem, difícilment tirarem endavant, eh? No, no, sí, sí, I, sí, sí, i, I està bé que jo pensi que els centres tecnològics no serveixen per res bueno. de la manera que estan muntats ara, bueno. perquè si tu em portes la contrària i tens raó, com a mínim tindrem clar que aquests centres tecnològics funcionen, m'entens? Que de l'altra manera continuaré pensant que no serveixen per res i tu continuaràs pensant que sí, i seguirem així no, bueno, tirant com jo, podem, jo, jo. i no... No, no. no jo, la meva experiència és que jo mai he tingut un centre de transferència pròpiament. Llavors, jo que hi hagi algun tipus d'iniciativa d'aquest tipus ja, ja ho aplaudeixo. Una ja, ja, cosa són els centres tecnològics com estan muntats aquí vale? i una altra cosa és els centres de transferència de tecnologia les altres de cada universitat. Sí, sí, sí. Molt diferent. Molt bé, ho hem de deixar aquí, lamentablement. Eh? A veure, a veure, si la següent fase, efectivament, això és el que volia dir, que això més a seria per la, però la següent fase que ara el Jordi ens explicarà. No?